Benvolgudes i benvolguts, sóc en Carnestoltes, el rei dels pocasoltes, el rei de la gresca i de la festa, rei de la diversió i de l'emoció. Avui, amb molta emoció, us revelaré les consignes de la propera setmana per al nostre Carnestoltes esportiu. Prepareu-vos per una setmana plena d'energia i diversió. La temàtica d'aquest any serà les Olimpiades. Animarem l'esperit atlètic a l'escola. El dilluns, tots els nens i nenes s'han de vestir amb mitjons llargs. El dimarts, tothom ha de portar la seva millor samarreta d'esport. Dimecres, toca engalernar-se amb una cinta al cap. Dijous, esperem veure pentinats divertits que facin somriure a tots. Finalment, el divendres, és moment d'enfocar-se en l'activitat física, amb pantalons d'esport, representant la vitalitat i la salut. I per culminar la setmana amb gran esplendor, el diumenge desfilarem tots junts com a autèntics corredors d'atletisme. Serà espectacular! Serem l'equip més esportiu i divertit del Carnestoltes. A gaudir d'aquesta setmana única! I moltes gràcies!